Atenció, atenció, la classe comença ja. Recursos literaris, anem a provar! La comparació, semblança per destacar, com un sol brillant per fer-nos imaginar. La metàfora, un altre nom per la semblança, i la personificació, que als objectes dona vida i dansa. Recursos literaris, sense parar. Recursos literaris, sense parar. La hipèrbola consisteix a fer una exageració augmentant o disminuint el grau d'allò de què s'està parlant. Per exemple, t'he dit 1000 vegades que recullis la taula després de sopar. Escolta, et faré flipar amb una cosa. Si dic tinc tanta fam que em menjaria un os. Estic fent servir una figura superveloç. És hipèrbola.